Bueno, llegamos a la última charla antes de comer. Y bueno, esta charla será en catalán, lo digo porque si alguien necesita la traducción simultánea puede ir a buscar los aparatos. ¿Vale? Y ya por fin toca hablar de SEO. Hablaremos de SEO. Me tocaba, ¿eh? Mira, tengo una frase para hablar de SEO, que supongo lo habréis escuchado, pero es: el contenido es el rey y el SEO la corona. Sin el rey, la corona no sirve de nada y sin la corona no se distingue al rey. ¿Pero qué está hablando? ¿De SEO? ¿De ajedrez? ¿Qué estamos hablando ahora? ¿De ajedrez? Me gusta que me hagas esta pregunta, porque sí, ahora vamos a hablar de ajedrez. Efectivamente. Sí, lo hemos hecho bien. David Coleman es quien nos hablará ahora de... Vaya, la verdad es que el título promete, ¿lo tenéis aquí? De pasar de un invento de una aplicación de chess.com a 150 millones de euros sin IA, que tiene el mérito todavía. Sí, todo el rato IA y este sin IA, está bien. Doncs a veure què ens explica el David. Un aplaudiment. David. Gràcies, David. Bona tarda a tots i totes. Moltes gràcies pel temps i, sobretot, molt agraït per estar aquí. Al final, la IA té molt potencial per fer-nos créixer, però el cas aquí és com poder créixer 8 anys seguits sense IA i, sobretot, la idea de la presentació d'avui és fer-ho tot molt pràctic perquè podeu marxar d'aquí amb moltes idees i coses a aplicar a les vostres empreses i projectes. Llavors, començarem una pregunta. Qui em sabria dir, sisplau, quin és el 7è país més gran del món a nivell de població? Complicat. Chess.com, i us diré per què. Ara mateix tenen 200 milions d'usuaris, que vindria a ser a nivell població com el 7è país més gran del món. Això fa uns anys apenas tenien 10 milions d'usuaris perquè veiem mica com ha anat el creixement i la idea d'avui és explicar exactament com ha succeït això. Llavors, no us vull avorrir en presentacions, tot això es publicarà, llavors porto des dels 16 anys creant projectes i emprenent i és una cosa que porto dins i m'encanta, així que anem a lo realment important. Quina és la idea d'avui? Veure una mica la història d'aquests 8 últims anys, de com han passat de 0 a 30 milions de visites orgàniques al mes i, sobretot, quins projectes han impactat més i quins han creat un creixement més potent. El més important, fa 8 anys tenien 13 milions d'usuaris. Era una web que només estava en un idioma, en anglès, era un producte com molt americà, molt estadounidenc, i realment la idea era treure aquesta barrera i passar a ser un producte molt més internacional. Llavors, què vam fer? Vam plantejar el projecte i l'estratègia a llarg plaç i vam dir quines coses podrien marcar un abans i un després en aquest creixement. I és per això que vam plantejar 8 blocs gegants que cobreixen des del SEO internacional, els continguts, anàlisis de dades, i la idea és realment veure quines coses podien tindre un impacte més gran. A nivell de SEO internacional, 2016, una llengua. 2025, 56 idiomes. Traduir tota una web a un munt d'idiomes sembla algo super senzill, però realment és molt més complexa. Què involucra traduir una web a un idioma? Hi ha idiomes bastant senzills, com al final el castellà i català, i alguns com l'àrab, l'hebreu, que realment canvien inclús la direcció d'escriptura, que poden ser una bestialitat a nivell tècnic, i és per això que vam plantejar 6 grans blocs. Nova URL al sistema. De sobte ja no és chess.com, és chess.com/s o /d per Alemanya.
tot el tema de traduccions a nivell de crowding perquè la gent, quan vingués, tingués les descripcions, les imatges, tot el contingut al seu idioma. A nivell de link building i PR, és a dir, si jo vaig a França, Alemanya i de sobte la gent no coneix chess.com, he de fer un esforç perquè a nivell de jugadors locals, influencers d'escacs, els grans mestres i les grans mestres, i de sobte fer un esforç per intentar ser present aquí. Traducció d'articles, lliçons i vídeos. Jo no només vull que tingui una landing i que puguin jugar, realment vull involucrar-me en el seu creixement, en el seu desenvolupament, i és per això que vam traduir totes les lliçons, articles, notícies i tot per poder ser molt més locals. I finalment, xarxes socials, que quan algú va a les xarxes socials vegi el seu referent de chess.com, pugui veure les notícies i tot al seu idioma. Ara bé, aquest impacte ha passat de 12 milions de visites orgàniques de l'any a més de 278 milions a l'any. És un creixement espectacular, però realment on jo vull concentrar-me és en el següent. Què puc fer jo, al meu negoci, per provar si puc internacionalitzar el meu producte o servei? Fer un despliegue total requereix moltíssima inversió, però hi ha enfocs molt més petits i molt més pivotables, que és, per exemple, traduir les homes o les pàgines específiques de servei per veure si realment podria funcionar. A nivell de SEO, podem fer això i llavors provar ràpidament, ja siguin en campanyes de Google Ads o en campanyes de Social Ads, per veure si aquest producte tindria una acceptació. Llavors, la reflexió a la que vull arribar és, realment podem traduir algunes pàgines core del nostre negoci per veure si un mercat tindria sentit? Si de sobte veiem que aquest mercat podria acceptar el nostre producte o servei, és una de les coses que jo recomanaria abans de fer un despliegue total. En el cas de chess.com van començar poquet a poquet, espanyol, francès, alemà, i ara són 56 idiomes, però realment va ser un procés superprogressiu i a poc, i és una cosa que jo recomanaria provar. Obertures. No sé quanta gent ha jugat a escacs aquí algun cop a la vida, si podeu aixecar la mà, qui ha jugat algun cop? A tope. Llavors, només per explicar-ho ràpid, les obertures són les primeres jugades. Hi ha un munt de noms tipus defensa francesa, siciliana, hi ha noms per absolutament tot, i realment la idea és que chess.com servís de referència per explicar cada apertura. És a dir, si a mi m'agrada la defensa francesa, jo el que vull és veure com es juga, partides exemplars. Què li passava a aquesta pàgina? Estava super desactualitzada, no tenia bon disseny i encara així tenia 100.000 visites orgàniques al mes. Què van fer? Nou redisseny a tota la pàgina, nous continguts, vídeos locals a cada idioma explicant aquesta apertura o aquesta defensa en concret, vam duplicar el tràfic i sobretot vam millorar la conversió a nivell de negoci. És a dir, ja no només gent entra a Google buscant jugar a escacs, jugar a ajedrez, play chess, sinó que realment hi ha molta gent buscant com entrar a partir d'aquestes apertures, defenses i conceptes més tècnics. Més cosetes. Puc portar els meus continguts pilar o les meves categories al següent nivell? Nosaltres vam agafar una secció concreta a chess.com que era apertures d'ajedrez, però això es pot aplicar a qualsevol e-commerce, ordinadors, immobiliàries, és a dir, puc aconseguir que aquesta secció realment funcioni i es posicioni com un referent? Doncs és justament la idea, de refer aquestes categories i pàgines pilar i intentar portar-les al següent nivell. A nivell de notícies, ara mateix, i us vull explicar una petita anècdota. Jo quan vaig començar a chess.com fa 8 anys, tenien redactors sèniors, alguns dels millors periodistes dels Estats Units allà redactant coses d'escacs, i jo vaig anar allà a picar a la porta i li vaig dir, perdona, aquesta notícia que has creat està molt bé, però què et semblaria si millorem una mica l'estructura, la fem una mica més friendly per assegurar que a nivell SEO funcioni millor? Què és el que em van dir? Jo aquí soc sènior, tu a mi no m'has de vindre aquí a explicar res i tal. Llavors, és una barrera que molts cops passa a les empreses, que volem fer que millori i ens trobem amb perfils molt tancats, i de sobte què és el que vam fer? Compartir l'amor per SEO a tota l'organització. No, mira, perquè si fem això i això, pot millorar més, pot tindre més alcance. I llavors, a partir d'aquí, aquest mateix periodista avui en dia no publica res sense que nosaltres revisem i puguem fer aquestes recomanacions. Llavors, una de les batalles més grans que tenen els equips és compartir aquest amor per al SEO a l'organització, i quan tot l'equip suma i realment s'involucra és on veiem l'impacte més gran. Llavors, jo la reflexió que volia fer és, a nivell de Google News, devem dependre només del que expliquen altres medis de la nostra marca
o realment podem aportar aquí? Justament com a patrocinadors teniu dues empreses que fan PR i Lean Building i és una de les coses que jo més animo a fer perquè al final dependre només del que els altres diguin de tu és bastant perillós perquè poden haver crisis de reputació, en canvi invertir a poc en la nostra pròpia imatge, en la nostra pròpia marca ens pot ajudar moltíssim. És a dir, hem fet aquestes novetats, els plans estratègics d'aquest any són això i a poc anar reforçant la nostra imatge a nivell de notícies. Ara bé, què és una mica el món Evergreen? El món Evergreen es tracta de totes aquelles notícies i keywords que, a més, es generen sense cap tipus de dubte. És a dir, són coses que no tenen estacionalitat, que no es busquen al gener i al desembre, no, sinó que realment cada mes tenen búsqueda i generen búsquedes. Una de les més importants és com jugar a escacs, com jugar a ajedrez, how to play chess. Són coses que fa 10 anys es busquen i segurament passaran 5-10 anys i se seguiran buscant. Llavors aquí nosaltres el que vam fer és crear un article que expliqués pas per pas com millorar a nivell d'escacs. I no a nivell bàsic o amb text de ChatGPT, que és el que volia explicar. Hi ha moltes eines d'avui en dia d'IA que te poden fer un article de com jugar a escacs bastant bé, però quin és el punt diferencial? Fer-lo realment humà i personal. Podem posar infografies, podem posar vídeos, podem posar imatges i tot això per realment connectar amb l'usuari i explicar-li que no només ha de llegir tot, sinó que estem aquí per ajudar-los i fer que puguin millorar. Llavors, aquest article es va publicar primer en anglès, es va traduir a 56 idiomes i és un punt de conversió superimportant que més rere més genera moltíssim tràfic, moltíssimes conversions i és a nivell de ROI, ja que ens agrada mesurar tant, és un esforç que es va fer fa 8 anys i que avui en dia funciona més rere més sense haver d'invertir més recursos, sense haver de fer cap cosa més. Llavors, la reflexió aquí és podem crear un embut recurrent mensual on fem un esforç d'un cop i després va generant tràfic més rere més i aquí la idea és per cadascun de vosaltres, de les vostres empreses, detectar o identificar quines són les búsquedes Evergreen, com fer alguna cosa, com aplicar alguna cosa. L'altre dia parlava d'empreses de pintures, explicar com es pinta un saló, com es pinta un lavabo. Hi ha moltíssimes coses que es buscaven fa 5 anys i es buscaran els pròxims anys i tenim l'oportunitat i el repte d'intentar ser nosaltres el referent en aquest sentit. Ara bé, esdeveniments. Es juga al Campionat del món dels escacs, hi ha tornejos cada mes des de Sri Lanka fins a Austràlia, als Estats Units. Chess.com no feia cobertura d'absolutament res. Què és el que vam fer? Vam crear una pàgina dedicada on es retransmetien en directe, tant en vídeo com a les partides, tots els tornejos d'escacs. És un producte que ara mateix aixeca més de 400.000 visites orgàniques mensuals i funciona molt bé. Quan de sobte hi ha campionats del món, tothom enllaça aquestes pàgines, tothom fa referència i són productes que realment es funcionen molt bé i creen com molta interacció amb la comunitat. I aquí un altre cop, desafiament per vosaltres. Podem fer algun tipus de cobertura en directe o retransmissions per aconseguir aquesta connexió amb l'usuari? I hi ha molts tipus d'indústria on és molt fàcil pensar això, futbol, tenis, etc. Però l'altre dia estàvem pensant inclús un concessionari. Què podríem fer en concessionari? Cada cop que s'anunci un model nou o cada cop que hi hagi una novetat a un tipus de marca en concret, fem un directe amb el model explicant característiques, explicant benefici. Llavors, tot depèn una mica de la nostra creativitat i les nostres ganes de fer coses i és aquí una mica m'agradaria fer èmfasi, que no només és el SEO tradicional de millora, sinó que és un SEO molt més creatiu on es pot fer tot tipus d'estratègies. Ara bé, aquesta part per mi és la que més m'agrada perquè involucra creativitat, involucra imaginació i és el que parlava una mica de sortir fora de la capsa i del pensament SEO clàssic i anem a un pensament molt més creatiu de producte. I la idea és, nosaltres teníem un munt de búsquedes que ja teníem identificades on no tenien resposta per part de Chess.com. Per exemple, no sé si a algú li sona Magnus Carlsen, però és el tio número 1 del món, és un geni, però a part d'això, hi havia cada mes més de 100.000 búsquedes pel seu nom. La gent que s'interessa en la seva biografia, la seva història, què van fer? Crear una espècie de Wikipedia interna amb els perfils de tots els jugadors del món, des del número 1 fins al número 50.000, que també té les seves búsquedes. Petita biografia, partides recents, imatges, material gràfic. És un producte que aixeca més de 150.000 visites al mes, no és un dels top a nivell de conversió, però sí que ens assegurem que a poc anem alimentant aquest funnel perquè més gent es descobreixi Chess.com. Aquí, una altra idea.
Puc crear una base de dades pròpia amb alguns dels millors jugadors o rànquings, ja sigui tennis, ja siguin artistes, ja siguin qualsevol tipus d'indústria a la que ens dediquem, per a poc parlar d'aquests usuaris i d'aquesta forma intentar atreure tràfic en aquestes verticals. Llavors, després sí que m'agradaria, si algú vol compartir la seva experiència, però hi ha tot tipus d'enfoc que podem aplicar aquí per intentar capturar tot aquest tràfic. Una altra de les pàgines que m'agrada molt, escacs en 3D. Hi havia moltíssimes persones buscant escacs 3D, ajedrez 3D, 3D chess, en tot tipus de variants. Què és el que vam fer? Un dia de treball. Literal, posar un taulell d'escacs on tu pots jugar contra l'ordinador i posar un disseny en 3D perquè realment és el que l'usuari espera, no? La intenció de l'usuari. Volem satisfer el que l'usuari està buscant. Superfàcil, va ser un dia de feina, traducció a 56 idiomes perquè jo busqui escacs, ajedrez, xach en alemà o en qualsevol altre idioma, doncs literal podem tindre aquesta pàgina i és una pàgina que avui en dia segueix creant tràfic, conversions i creant aquest evergreen que tant ens agrada buscar. Termes d'escacs. Aquest ha sigut segurament una de les revolucions més grans. Hi ha un munt de búsquedes de captura al paso, enroque, hi ha escacs en literal. Llavors, què vam fer? Crear un petit diccionari on expliquem totes les definicions a nivell d'escacs, de les coses més bàsiques a les coses més complexes. I el que us deia, avui en dia la IA ens pot ajudar moltíssim a crear investigacions, a crear estructures, però aquí el que es tracta és de fer un enfoc diferencial. Posem vídeos explicats per mestres d'escacs, posem infografies que fan que la gent realment entengui el concepte. Llavors, la IA per ajudar-nos a crear l'estructura, fantàstic, però després aquest toc humà que ens faci connectar amb l'usuari és per mi una de les prioritats. És un producte que aixeca quasi 1 milió de visites orgàniques al mes i igual, identifiquem quins són els idiomes més importants a nivell de traduccions i a partir d'aquí podem traduir tots els idiomes. Idea. Com podríem crear un diccionari del nostre sector, del nostre vertical. Aquí parlàvem l'altre dia amb un exemple de pintures, tipus de pintures plàstiques, no plàstiques, impermeables, etc. A nivell de cotxes, tipus de parts del motor que la gent fa moltes búsquedes perquè no sap com funcionen. Llavors, depenent del tipus d'indústria, realment la idea és poder crear aquest diccionari que realment aporti valor i si li veiem sentit i intentar capturar aquest tràfic de definicions que potser està una mica lluny del punt de conversió, però que sincerament crec que ens pot ajudar moltíssim a crear marca, a crear visibilitat i a notar-nos com a referents del sector. Ara bé, quin ha sigut el punt clau que per mi ha sigut completament diferencial a l'hora de fer aquest projecte de 8 anys i analitzar les dades i entendre quines són els resultats? La creació de SEO Crawl. Per què? SEO Crawl el que fa és connectar les dades reals de Google Search Console, que és la font de dades de Google. Cada cop que nosaltres fem una búsqueda de com fer això, escacs o com fer qualsevol cosa, tot això es va almacenant a la base de dades de Google. I treballar amb aquestes dades és complex, perquè al final hem de treballar amb BigQuery o amb exportacions o amb Excel o amb Looker Studio. Nosaltres el que fem és exportar-ho tot a un dashboard interactiu que és molt fàcil d'utilitzar i d'aquesta forma treballar aquestes dades. Com ho hem fet? Superfàcil. Tenim un rank tracker, que segurament molts coneixereu, on tenim més de 20.000 keywords de tot tipus. Fer un per un seria una locura i ens perdríem tot el temps i el que fem és segmentar per verticals, que és una de les coses que jo considero crítica a qualsevol negoci. Jo vull saber quanta gent busca al mes chess.com en totes les variants. Doncs automàticament classifico tot això com a keywords de marca. És gent que ja em busca i que ho podria considerar quasi com a tràfic directe, perquè són gent que ja em vol trobar a mi. I l'altre és el tràfic de no marca, escacs online, ajedrez online, com millorar X, i aquest és el tràfic que realment té valor per mi, que és el tràfic non-branded o de no marca, on jo puc millorar i realment aportar una classificació de valor. I per últim, la tercera cosa superpuntual que us volia explicar és això, és el sistema d'anotacions. Si algú vol més informació ja explicarem en detall, però per fer-ho superresumit, què és? És un sistema que automàticament mesura els canvis que nosaltres fem a les webs i ens proporciona el resultat de les nostres accions. Hi ha moltes vegades que dediquem 8 hores a un projecte que tenim molta fe i molta de passió per el que estem fent i de sobte el ROI és molt petitet i a vegades que altres, un projecte com el que parlàvem dels escacs en 3D, que en un dia podem tindre un ROI supergran. Doncs aquest sistema el que fa exactament és ens explica els resultats de les nostres accions cada cop que toquem la web i així podem distingir superfàcil entre què és el que està funcionant i què és el que no.
Llavors, per tancar, només m'agradaria invitar-vos a tots a visitar-nos a l'estand després de dinar, que esteu ja ben tranquils i còmodes, i serà un plaer explicar-vos més en detall tot. Teniu 30 dies de prova gratuïta i res, superagraït pel temps i per l'oportunitat d'estar aquí. Així que res, moltíssimes gràcies. Preguntes a l'això. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. No marxis, vale. que estigues... Suposo que t'agraden els escacs almenys i jugaràs o no? Jugo des dels 6 anys i m'encanta, o sigui que ho porto super dins i combinar la passió d'escacs amb SEO ha sigut ja una mica el somni. Si voleu, si algú té una pregunta, jo feu una pregunta, tenim un micròfon, l'àmbric. Algú té una pregunta a fer? A mi m'encantaria, perquè a més és una que m'agrada molt, tant el món del SEO com els escacs, llavors ja sigui... Jo et faig la primera. Vale. Has ensenyat aquí el número 1 del món que... Magnus Carlsen. Cau bé o com? És que jo no sé si és bon... A vegades cau malament, no? Que és una mica... Sí, jo crec que passa Sí o no? No heu vist les imatges d'aquell tio fent la naica i penses, joder, tio, pot ser bo però no cal, no? Jo he arribat a treballar de periodista fa molts anys. Periodista jo aficionat, per suposat. Periodista esportiu, que són els pitjors. I feia cròniques, feia entrevistes i anava amb ell. I sí que és veritat que em sembla que passa com totes les indústries on quan algú arriba a cert nivell entra en una aura una mica espacial, llavors tot el que sigui tractar amb els altres és com que no els agrada molt. Però al final és un tio que treballa molt, s'esforça i és bastant geni. I ara, per exemple, gràcies a ell, el món dels escacs està entrant al món dels esports, llavors estan passant coses molt xules, però sí que és un misteri una mica a nivell personal. La marca personal, gràcies a ser així, segurament és reconegut. És a dir que... Si algú té alguna pregunta per fer, si no les podeu fer a l'estand, com bé has dit, que també hi ha a l'estand de SEO. Tranquil·lament. I sobretot, la meva idea realment és ajudar a entendre una mica quina és la nostra presència online, ja no només a nivell dades, sinó intentar ajudar que cada empresa trobi el seu lloc i entengui les dades, perquè molts cops, quan tenim milers de prioritats i veiem el gràfic de Search Console o GA4, 1.000 visites, en plan, això està bé, està malament, com ho estic fent? I realment la nostra missió és ajudar a entendre aquestes dades, granular-les i fer una mica tot en detall, així que serà un plaer. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Doncs gràcies, un aplaudiment mentre fem el torreig, la foto. Gracias. Merci. Bueno, muy bien, muy bien. Hemos llegado al Ecuador del evento, es el momento de pausa, pero antes varias cosas. Primero, ¿estáis bien? ¿Alguna duda, alguna reflexión? Sí, ¿os falta algo? ¿No? ¿Alguien quiere comentar alguna cosa? ¿Alguien está buscando a alguien para el equipo? ¿Alguien se ha quedado colgado para el juego? ¿Tenéis los 12? ¿Alguien necesita...? No, a ver, voy a aprovechar para ver cómo está el tema del juego. ¿Alguien está solo, que no tiene grupo? ¿Podéis pinchar el ordenador, por favor? ¡Yeah! ¡Yeah! Eso, ¿quién ha sido el yeah? Ha habido un yeah por ahí. Claro. Espera, que voy a quitar el mouse. ¿Recarga? Uy. ¿Neil? ¿Quién es Neil? Tenemos por aquí a Neil, ¿eh? Recordad que máximo 12, diferentes roles y muy importante. Si ahora hay alguien que no seáis 12 todavía, podéis. 5. Son 5 aquí, ¿eh? Son 4, 5 y 4. mira, 5 y 4, match. El Tinder de tràfic. El Tinder de... Match. Match, perfecte. Bien. Com? Ah, tu mira, estàs sol. Està més llest. 5 i 4, 9 i un 10. ¿Quién da más? Perfecte. Subastero aquí de tal. Bueno. Perfecte. Aprofiteu ara. Y que sepáis que ahora descansaremos, pero iremos a comer. Los que tengáis el VIP, digamos, los que habéis pagado la comida, que no sé si seré... El general con comida o las premium. Esto será el piso de arriba y por lo tanto habrá... Saliendo a la izquierda, subís al piso de arriba. Al piso segundo, 2 pisos hasta arriba del todo, ¿vale? Y ahí si tenéis el paso pues podéis pasar y si no, no, pues... ¿Habrá código QR escondido por la comida o no? No lo sé. Ah, bueno. Bueno, pues ya podéis... Nos vemos a las 4 de la tarde. A las 4 aquí. Aquí, ¿de acuerdo? Sonreït, somriure, sisplau. #tràfic.